Segurament en els últims mesos has sentit molt a parlar sobre intel·ligència artificial i he pensat que en el vídeo d'avui et podria explicar com la faig servir jo en el meu dia a dia, perquè des de que va sortir ChatGPT s'ha convertit una mica en un company de vida o un company de feina almenys. La intel·ligència artificial és una mica difícil de definir, però són tots aquests programes, software que ha sortit recentment, que el que utilitzen és molts algoritmes i sistemes com el machine learning per fer coses que els humans fem gràcies a que som intel·ligents, doncs els ordinadors comencen a poder fer-ho. Aquesta intel·ligència artificial pot prendre moltes formes, no? Com la intel·ligència humana. Potser els models més senzills que vam conèixer eren models, per exemple, de jugar a escacs, i les màquines arribaven a guanyar a éssers humans jugant a escacs. Tenim també models d'intel·ligència artificial que el que busquen és aconseguir el cotxe autònom, i el pilot automàtic de Tesla, per exemple, no és res més que una altra exemplificació d'aquesta intel·ligència artificial. Últimament, el que ha fet més rebombori són algunes noves intel·ligències que fan coses que fins ara sí que pensàvem que eren una mica exclusives pels humans. Per exemple, n'hi ha una que es diu Midjourney, que és increïble. Tu li escrius un text, li demanes que et creï una imatge i ell te la crea. O sigui, aquesta imatge no existia i després de que tu li diguis, existeix. Aquesta es diu Midjourney, n'hi ha una també que es diu DALL-E 2, que també fa una cosa molt semblant. I la més famosa, almenys recentment, és aquesta que es diu ChatGPT, que no és res més que una interfàs que és com un chat, on tu estàs parlant amb un robot, però sembla que estiguis parlant amb un ésser humà, perquè la manera que té d'entendre el que tu li dius i després construir-te frases per respondre't, es nota que és un sistema de chat molt més avançat i sembla, a vegades, un humà, fa coses molt avançades i per això diem que és com una intel·ligència artificial. Aquest en concret, ChatGPT, és el que jo he adoptat més com un company de feina, com et deia al principi, i és el que avui t'estaré explicant. Abans de començar, però, una cosa molt important és que aquestes intel·ligències artificials realment no són realment intel·ligents, en el sentit de que aquest chat on tu li dius coses i ella et contesta, ell realment no està entenent res del que et dius. És, per dir-ho d'alguna manera simplificada, com el teclat predictiu del teu mòbil, el teu iPhone, que quan tu estàs escrivint alguna cosa et suggereix la següent paraula. El ChatGPT és literalment això, però en esteroides, una manera molt més avançada. I quan tu li demanes, per exemple, dona'm una recepta d'espaguetis, doncs ell el que fa és buscar coses d'espaguetis per internet i després, amb tot el seu entrenament, tot aquest machine learning i algoritmes, és capaç de donar-te i explicar-te una recepta d'espaguetis com si semblés un humà, perquè ella ha après a construir frases on hi ha un article, un substantiu, un verb, potser una mica de sentit de l'humor fins i tot, perquè així és com parlen els humans, perquè ell ha llegit tants milions de textos escrits per humans que els pot replicar. Però ell no sap el que ha d'estar dient, ell no sap ni el que són els espaguetis, probablement. Llavors això hem de tenir en compte tots els exemples que veurem, però també a la vegada és com la bellesa d'això, no? Que ell no t'entén res, però tu tens la sensació que podries estar parlant fins i tot amb un humà. Bueno, hem parat molt ja, així que anem a veure el nostre amic. Doncs tenim aquí l'ordinador i ja pots veure que tenim posat el ChatGPT aquí. És molt fàcil entrar-hi, has de posar chat.openai.com i jo ho faig literalment cada matí. És una mica el meu company de feina, que jo obro el portàtil i obro l'Outlook, el Teams, i molts dies el ChatGPT també ja està allà amb mi. Llavors vaig ensenyar-te com ho faig servir jo a la feina, treballo al món del màrqueting, llavors et pots imaginar que moltes coses que m'ajuden a fer coses creatives o coses de reunions. Anem ja amb el primer exemple. Ho faig servir molt per processos creatius on em costa començar jo des de zero i m'agrada que ChatGPT em dona com una primera versió. Per exemple, li podem demanar, dona'm idees per a una presentació on parlo d'un nou suc de taronja que és molt refrescant. Imagina't que jo hagués de fer aquesta presentació, hauria de començar des de zero. Doncs ell aquí ja t'està dient que aquí tens algunes idees per la teva presentació sobre el suc de taronja i em donarà una idea d'estructuració, continguts sobre els que puc parlar, coses que puc fer. A mi això m'ajuda molt, ja no per copiar-ho, perquè com et dic, clar, la meva feina com a professional és no fer servir una intel·ligència artificial, sinó pensar jo, però a vegades aquesta síndrome del full en blanc o no saps molt bé per on començar, d'això en treus una idea o una paraula que ja com que et provoca molts altres pensaments. Llavors a mi m'agrada provar-ho. Aquí pots veure com ja m'està dient, no? Doncs primer, introducció, comença amb una breu introducció sobre la importància de la hidratació i els beneficis de beure suc de taronja. Després presenta el suc i explica els beneficis per la salut. Fins i tot també m'està dient, aquí pots veure com que és el punt una mica marketingiano que m'agrada, no? Doncs receptes que pots fer servir amb aquest suc de taronja, que inclogui també algun testimoni d'algú que ha provat aquest suc de taronja i així com reforço la idea, no? I que acabi amb una conclusió destacant les qualitats que jo volia fer. Ja pots veure que m'ha donat tant coses que estructurades com una presentació, perquè jo l'he dit presentació, i també coses relacionades amb el suc de taronja, o sigui, sense jo dir-li, ha entès que ha de parlar d'hidratació, receptes. Llavors és molt interessant com és intel·ligent, no? És com fer una búsqueda de Google, però aquí estem veient moltes més coses. El segon cas on ho faig servir sovint és per fer fórmules d'Excel. Jo vaig aprendre Excel fa uns anys, però ja no me'n recordo d'algunes fórmules i molts cops anava a Google i ho buscava, no? Aquí també li puc demanar. Per exemple, ara li preguntaré, digue'm una fórmula d'Excel per comparar
si la dada de la columna A i la dada de la columna B són iguals. I a veure si em dona la fórmula correcta. Jo aquesta fórmula ja sé quina és, o almenys jo sé quina faria servir, ara només vull mirar a veure si m'ho diu bé o no. I aquí ens diu que podem fer servir la funció if, que ens compara si la dada de la columna A i la de la B són iguals, et dirà iguals, i si no serà diferents, i això està correcte, és literalment la fórmula aquesta que jo et deia. Llavors, doncs ja et dic, una altra cosa que hauria buscat a Google potser, o en aquest cas ja ho sabia, però imaginem fórmules més difícils, una altra prova superada pel ChatGPT. El tercer exemple, aquest també l'he utilitzat més d'un cop, és demanar-li ajuda per respondre a un missatge o un email que no saps molt bé com fer-ho. Per exemple, anem a dir-li, com puc respondre un mail d'un company de feina que em demana ajuda en un projecte important, però jo no tinc temps per a dedicar-li. I aquí ell t'ajuda a una mica no contestar aquest missatge. Jo ho faig servir sobretot, ja no faria copy-paste d'això perquè no vull ser un robot i vull tenir habilitats socials, però a vegades et diu com una frase o dos que et va bé per acabar d'empaquetar el teu missatge per dir les coses com vols, no? Aquí ens està dient, per exemple, estimat nom del company de feina, gràcies per contactar amb mi per aquest projecte, em plau que confiïs en mi per aquesta tasca, lamentablement, en aquest moment tinc altres compromisos laborals que em requereixen la meva atenció i no puc dedicar temps. Doncs aquí no sé, jo potser hauria que, mira, ostres, aquí està molt bé que el primer que fa és donar-li les gràcies per comptar amb mi, jo potser això no ho havia tingut en compte i havia fet un mail molt directe dient-li que, hòstia, és que no puc, vaig molt liat. Doncs aquí, donar-li les gràcies sempre està bé. Està xulo, a més, que al ChatGPT li pots com mantenir una conversa, no? Perquè és un xat. I podríem dir-li, dona'm una altra opció més informal i inclou una broma. I ara ella hauria de ser prou intel·ligent, perquè és artificial, però és intel·ligent, i t'hauria d'incloure una broma en aquesta resposta. Vale, ens està donant la resposta, i aquí pots veure exactament com ha funcionat. Primer de tot, ha dit, per exemple, que m'encanta que em consideris un gran ajudant per aquesta tasca, o sigui, és una mica més informal. I aquí pots veure que diu, lamentablement, tinc més coses al plat que un bufet de branx i no puc dedicar temps al projecte. M'agradaria ajudar-te, però el temps és diners. I jo ja tinc prou amb les meves propines de Starbucks per pagar les factures. Bueno, està guai, t'he posat aquí un intent de broma. Però bueno, aquí pots veure, no?, com és realment certament intel·ligent i té coses que podríem dir que és intel·ligència humana, o que els humans almenys fem, no sé si és intel·ligència això, però entén el que podria ser el sentit de l'humor. Ell no entén res, realment, només que com que sap com són els models de llenguatge i entén com pots crear alguna que per un humà li farà sentit de l'humor o li farà gràcia, ell ho intenta replicar. Un últim exemple que faig servir a la feina són les traduccions. He vist que és com el traductor de Google, però entén millor els contextos i m'agraden molt les opcions que et dona. Per exemple, com puc traduir en anglès? Subscriu-te al meu canal de YouTube, que hem d'arribar als 2.000 subscriptors. Vale, això és molt fort. La qüestió és que m'he equivocat i he posat com puc traduir en alguès, no anglès. Llavors m'ha dit, en anglès, la traducció seria subscribe to my YouTube channel, we need to reach 2,000 subscribers. Però, diu, ara bé, si busques la traducció a l'idioma alga, aquí tens la traducció. I m'ha donat un idioma que no sé quin és, però, bueno, ell m'ha donat una traducció alternativa. O sigui, fixa't com ha entès segurament el que jo volia dir. Ara tinc curiositat, o sigui, li preguntaré on es parla l'idioma alga i m'agradaria que existís aquest idioma, a vegades se'ls inventa. Això és una cosa que potser podem parlar després, que s'inventa coses. Mira, aquí ho tens. M'he equivocat en la meva resposta anterior. L'idioma alga no existeix i em disculpo per la confusió que pugui haver causat. Potser em vaig referir a l'amazic, també conegut com a bereber, que és una llengua parlada principalment a l'Àfrica del Nord. Bueno, ja veus que aquí demana més context, però no, que a vegades passa això. Si jo no li hagués preguntat, m'hagués donat una resposta que s'ha inventat i s'hagués quedat tan ample. I per això has d'anar molt cuidado com fem servir la intel·ligència artificial amb totes aquestes feines. Anem a veure ara com la faig servir per aquest projecte de YouTube. I el primer exemple que et puc donar és que jo molts cops li demano com puc explicar un concepte de manera entenedora. Per exemple, li podem preguntar directament com funciona ChatGPT i a veure com ens ho explica ell. Com funciona ChatGPT? M'agrada aquesta pregunta perquè és una que molts buscaríem a Google, com funciona ChatGPT, i ell et fa una mica la teva feina, busca a internet exactament com funciona, llavors amb el model que té per generar llenguatge et crea una resposta i te l'acaba ensenyant. I aquí pots veure que ja tenim la resposta. ChatGPT és un model de llenguatge natural creat per OpenAI, que utilitza una certa tecnologia per generar llenguatge natural. Això significa que ChatGPT ha estat entrenat amb una gran quantitat de dades per aprendre a generar textos, que siguin coherents i semblin escrits per un humà. Què és el més graciós? Que si jo t'expliqués això, potser aquí seria una mica complicat i diries, no entès exactament què vol dir. Llavors li puc dir, torna-m'ho a explicar, però com si tingués 8 anys. Vale, en 8 anys potser ens hem passat una mica, perquè ens està dient que ChatGPT és com un amic imaginari
que sap moltíssim i pot respondre a totes les teves preguntes, com si fos una enciclopèdia en línia o una biblioteca enorme, però en lloc d'haver de llegir llibres o cercar a Google, pots fer-li preguntes directament. És graciós perquè és com la metàfora o l'explicació que jo t'he donat fa una estona. Està bastant guai i ja et dic, com si vols ser una persona que això, que explica conceptes, tenir ChatGPT com a ajudant és molt interessant. Segon cas d'ús, que et doni punts de vista diferents al que tu tens perquè així puguis contrastar idees o tenir després fer argumentacions encara més sòlides. Si volgués parlar de temes polítics o econòmics, segurament aniria molt bé, però ara agafarem un exemple bastant soft i jo què sé, aquí a vegades he parlat molt d'Apple i de com faig servir el meu iPhone i tot això, doncs aquí li puc demanar: dona'm algunes idees per a criticar l'ecosistema d'Apple. I així jo, que a vegades potser em puc passar una mica, no? I dir, és que l'iPhone és el millor i tots hauria de tenir un MacBook, doncs ara aquí, a veure si em dona punts de vista oposats que almenys jo pugui empatitzar amb una persona que potser estàs veient aquest vídeo i dius, doncs a mi no m'agrada Apple. I aquí et diu, per exemple, primer, preus elevats, doncs sí, que a vegades costa diners, o sigui, és difícil trobar un iPhone a un preu assequible. També ens parla de la falta de personalització, de la dependència de l'App Store d'Apple, que és poc compatible a vegades amb altres dispositius. Bueno, ja estàs veient que et dona uns quants punts perquè reflexionis i també perquè els comprovis, perquè ja hem vist abans que s'inventava un llenguatge directament a l'alguès, doncs aquí també potser alguna cosa voldríem comprovar que, que la dependència de l'App Store és real, per exemple. Però bueno, és un bon cas d'ús que ja et dic que jo el faig servir i també te'l recomano. El tercer exemple que et volia donar era com optimitzar un vídeo perquè arribi a molta gent a YouTube. Per exemple, quan et penses quin títol li puc donar, o quina miniatura puc fer, o quines paraules claus he de fer servir, jo molts cops li pregunto a ChatGPT, i ara ho podrem fer ara mateix. Dóna'm idees per optimitzar per SEO un vídeo de YouTube on parlo de com faig servir la IA i ChatGPT a la meva vida. Per si no saps, SEO, SEO, és Search Engine Optimization, és a dir, optimitzar els continguts a internet perquè els cercadors et mostrin sempre el primer resultat, no? I aquí ens diu, primer, paraula clau, doncs tria una paraula clau pel teu vídeo que la faràs servir. Com pots veure, també ens parla del títol, la descripció, la miniatura, la durada del vídeo, moltes coses que hem de tenir en compte perquè el nostre vídeo sigui el més optimitzat possible. Però no m'ho ha fet, jo volia que m'ho fes, o sigui, que ella em donés un títol. Llavors li diré directament, en comptes de dona'm idees, li diré, fes-me optimització SEO per un vídeo. Bueno, li diré directament per al vídeo que t'acabo de dir. Perquè això se suposa que és un xat, llavors hauria de ser una conversa i que ella entengui que li estic referenciant justament el que li acabo de demanar. I aquí m'està dient que ho sento però no he rebut cap informació sobre el contingut del teu vídeo. Bueno, doncs aquí un fallo que he tingut. Anem a recuperar això d'abans i llavors ho enganxarem aquí i en comptes de dona'm idees, fes-me l'optimització SEO. Ara sí que ha sigut una mica més precís i ens ha dit, per exemple, tria una paraula clau. Alguns exemples podrien ser IA, intel·ligència artificial, ChatGPT o aprenentatge automàtic. També ens ha donat una idea de títol, per exemple, com la IA i ChatGPT han millorat la meva vida diària. I doncs una mica sobre l'engagement, la durada, etc etc. Ja et dic que si volgués idees de títols, doncs li dius, dona'm idees de títols i te'n donarà 10 si vols. Però bueno, per fer l'exemple crec que ja ho hem entès una mica. Totes les idees que hem vist a la feina també les podríem aplicar aquí. I igual que li demanava idees per una presentació, li puc demanar idees o un guió per un vídeo de YouTube. Tot i això, a mi encara m'agrada mantenir aquest punt personal i que explicar-te el meu punt de vista de les coses, la meva experiència, i això ja veus que ho faig servir per comparar punts de vista, per intentar entendre un concepte una mica millor i explicar-te'l, però crec que guiar-te amb això perquè t'ho digui tot i tu només llegir i explicar el que una persona o un robot en aquest cas t'ha escrit, jo no ho veig aquí. A més, el Casey Neistat va fer un vídeo que tot el guió li havia fet una intel·ligència artificial i no va sortir gaire bé. Et recomano que vagis a veure, és molt interessant. Volia acabar parlant d'algunes consideracions o reflexions perquè ens podem a vegades flipar molt o emocionar molt amb aquesta intel·ligència artificial, però també està bé que coneguem una mica tot el context, no? I bueno, el millor que ens ha pogut passar és que ja hem vist que s'ha inventat un idioma a explicar-nos i ens ha fet molta gràcia, no? Que deia, és l'alguès, jaja, no existeix. Però això passa i a vegades s'inventa respostes i tu et pots creure que és veritat i després si no li contradius tu, ell no et diu, ai, perdona, no existeix. I jo he vist casos on, per exemple, algú li demana cita'm algun paper científic on es defensi tal evidència i ell et dona un paper científic i després quan se li demana com el número exacte on allò està citat per trobar aquest paper on es va publicar, et diu, ai, perdona, he comès un error i aquest paper no existeix, però ell s'ha inventat un títol i un científic i uns autors d'aquell paper, no? I això passa amb diferents coses i és com s'ha d'anar amb molt de compte. Ja has vist que jo sempre que t'he parlat de com ho faig servir, mai cap resultat que em doni ell jo faré com Ctrl-C, Ctrl-V i ho enganxaré a un mail de la feina, ho posaré a una presentació o t'ho pararé aquí directament.
directament. Sempre intento fer aquesta feina de remirar-m'ho jo mateix o intentar entendre les coses, anar una mica més enllà perquè no ens la coli. I aquests són casos bastant clars on tu pots veure que, això realment no és un idioma i s'ho ha inventat. Però també té certs biaixos ideològics, perquè això no deixa de ser un programa informàtic que es basa en molts textos i molta informació a la que ell accedeix per generar respostes, i hi ha molts biaixos. O sigui, això al final és una intel·ligència creada per una gent que viu a Silicon Valley, que tenen una certa edat i uns certs interessos, i jo imagino que ells intenten que aquí no hi hagi cap biaix de res, però això passa. I hi ha exemples de gent que els hi ha demanat, per exemple, a ChatGPT, que et faci un poema sobre Joe Biden i un altre sobre Donald Trump. I llavors, quan li demanes sobre un, et diu que sí, però sobre l'altre et diu que no, jo no puc fer coses de personatges polítics. Però l'altre sí. Bueno, és que aquest és dolent i l'altre és bo. I com saps que és dolent o que és bo? Perquè tu tens certs punts de vista, no?, que potser estan més d'acord amb un que amb l'altre. És un tema molt complicat, jo ara no vull posar-me aquí, i és un exemple, potser no és el millor exemple, però sí que hi ha certs biaixos ideològics, òbviament, quan li fas aquestes preguntes que potser ell ja es començarà, no sé si faran que no entri en certs temes i no generi respostes o què, però això són coses que poden passar, que s'ho inventi o que el que ens digui té un punt de vista molt marcat. Però a la vegada a mi totes aquestes consideracions o totes aquestes errades que li veiem, al final em fa estar com una mica emocionat, no?, per tot aquest món de la intel·ligència artificial, perquè crec que són coses que estem veient, que estem com en el primer pas d'aquest com gran camí, no? O sigui, jo tinc la sensació que quan van sortir els primers ordinadors, i fa molts anys era una cosa que 4 friquis feien servir i els ordinadors eren, no, una pantalla negra amb textos verds així i no en tenies res, em dóna la sensació que la intel·ligència artificial estem aquí. I jo què sé, aquest matí escoltava a la ràdio que s'ha creat una intel·ligència artificial que et pot llegir els pensaments i que a través de l'activitat cerebral pot entendre què estàs pensant, no? I com això pot ajudar a gent que té, jo què sé, ELA, que no es pot comunicar, amb això sí que es podria comunicar. Això és només un petit exemple. Llavors, per això et dic que aquestes tonteries, entre cometes, com el ChatGPT, quina gràcia ens fa, és només el primer pas. I d'aquí 50 o 100 anys ho veurem endarrere, no? I serà com, buah, te'n recordes en aquell moment que li demanàvem que ens digués receptes? Doncs una mica la mateixa sensació. No sé, potser m'estic equivocant, potser no, i potser ho pots deixar als comentaris justament què et sembla tot això, si ho fas servir o si no ho fas servir, o si et sembla un tema interessant, perquè també hi ha unes qüestions ètiques, no?, i de fins a quin punt això s'hauria de regular, fins a quin punt aquests avançaments els haurien de fer empreses privades, o hi hauria algú que en l'interès general de la humanitat, no, reguli com volem fer servir aquestes tecnologies. És un tema molt complex i no vull allargar més el vídeo d'avui, però tinc moltes idees que podria fer molts altres vídeos. Ja veurem com ho faig, potser el faig aquí, potser el faig exclusiu a ClapClap, ja veurem, però bueno, deixa un like al vídeo si t'ha agradat i no sé, comenta qualsevol cosa que vulguis. El pots compartir si creus que a algú li pot interessar el ChatGPT i aquestes coses, que et pots subscriure al canal, que sempre hi ha moltes idees noves, i res més, imagino que ja ens veurem la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!